avui la secció quarta d'aquesta Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya doncs, té la satisfacció de presentar aquesta sessió sobre un tema de molta actualitat, com és el tema de l'aigua i específicament la recàrrega d'aqüífers com a eina per augmentar l'abastament d'aigua potable. És un tema doncs, que pot tenir un gran interès i comptem per fer aquesta sessió amb ponents que tenen un ampli coneixement i experiència en aquesta matèria. Tenim el doctor Miquel Salgot, que és acadèmic numerari d'aquesta Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, que parlarà de conceptes, història i sanitat en la recàrrega dels aqüífers. Després tenim la participació de la senyora Marta Ganser d'Aigües de Barcelona, que és responsable del laboratori de l'estació de tractament d'aigua potable de Sant Just d'Esbert i parlarà de l'aprofitament de l'aigua regenerada. Tenim també la satisfacció de participar, de que participi el senyor Jesús Carrera, que és doctor enginyer de camins i que parlarà també és del TESIC de Barcelona i que parlarà de processos de millora de la qualitat en sistemes Soil Aquifer Treatment. I després de fer les presentacions, doncs farem una discussió conjunta, és a dir, que els comentaris i suggeriments, preguntes, els deixem per al final. I res més, doncs té la paraula el doctor Miquel Salgot. Endavant. Ho segueix via ordinador. Normalment hi havia més gent abans, però m'ha arribat a un punt que la comoditat... Bé, jo volia fer bàsicament una introducció a tot això parlant de tres coses, els conceptes, la història i la sanitat, perquè els aqüífers, com el doctor Carrera sap molt bé, són els grans desconeguts. Bé, com deia, jo volia explicar una mica el bàsic de tot això, perquè com el doctor Carrera sap, doncs hi ha un cert desconeixement sobre el que és un aqüífer. I jo sempre intento doncs, explicar-li una mica que el sol també té influència en tot això. I la pregunta que és què és, per què es fa una jornada com aquesta a l'acadèmia? De fet, això és molta història i el farmacèutic havia estat qui ens garantia la seguretat de l'aigua de consum durant molts anys, fa més de 100. Coneixia el seu partit, és a dir, el partit farmacèutic, 3 o 4 municipis, les aigües existents, les amenaçades, les extraccions d'aigua que hi havia, que feien els pagesos perquè l'anaven a consultar. És a dir, coneixia l'ambient del seu partit farmacèutic i, en certa manera, era molt escoltat pels alcaldes. Això és una cosa que s'ha perdut, malauradament, però és el que hi ha. I l'acadèmia ha intentat contribuir a que això no sigui així, però altres instàncies no massa. Bé, fem una primera digressió per comentar la situació actual, és a dir, estem aquí perquè hi ha sequera, i si recorden dues cançons, n'hi ha una que ens explicava que al nostre país l'aigua no sap ploure, o és sequera o és catàstrofe, i a les illes deien allò de que aigua vos demanem i vos senyor mos dau vent. Jo no voldria dir qui ens dona vent ara, però bé, es pot interpretar fàcilment. I tot sovint el que es fa és treure a passejar algun sant. Es pot treure a passejar el sant o el Sant Cristo Gros, després en parlarem, per demanar que plogui o per demanar que no plogui, que és el que van fer els de Terrassa abans d'ahir o ahir. No? És a dir, pro pluvia o pro serenitate. Bé... Aquesta, sisplau, és autocensurada, però també és part de la història. És a dir, l'any 94, ho deia el diari Avui, el trasbassament d'aigua de l'Ebre a Barcelona s'ajorna de manera indefinida i encara hi estem. El 2008, la Generalitat ocultó el trasbasse del Segre per motius electorals, no vull assenyalar ningú. I La Vanguardia fa uns quants dies ens explica que van treure el Sant Crist Negre de Peralada, per veure si plovia. Es donen 4 voltes a l'església amb els llatinòrums pertinents
I alguns tècnics tenim la idea de que més val que no treguin ningú a passejar i que no plogui, aviam si ho arreglen d'una punyetera vegada. Però bé, això són opinions personals. I això és una part important del cicle de l'aigua, la que ens interessa, és aquesta que té les fletxes cap a baix, és a dir, amb les que recarreguem els aqüífers. De fet, el que hem fet, i això segur que el doctor Carrera ho fa molt millor que jo, és trencar la connexió entre aigües superficials i aigües subterrànies. Bé, per tant, estem emmarcant aquesta jornada en context de sequera, però també és una crida que es recuperin els criteris de gestió integrada, és a dir, no podem anar separant els trossos del cicle de l'aigua. I quan accelerem una part, és a dir, el que estem extraient, ho accelerem moltíssim, queda un buit darrere, cal reomplir, en aquest cas, doncs les aigües subterrànies, que podem reomplir amb recàrregues o transvasaments. I, per part meva, és conseqüència d'un projecte que lidera aquell senyor d'allà, en què estem treballant amb aquestes coses. Com a mots clau tenim tots aquests, però el que m'importa també és que tingueu en clar que, és, a part de ser una cosa de sanitat, és una cosa d'economia. I... Llavors, si voleu augmentar els recursos disponibles, la idea és fer servir el sistema sòl aqüífer o sòl zona badosa aqüífer. I el que sap greu és que tot sovint es fa servir aigua potable de bona qualitat amb l'excusa de que així s'emmagatzema. En els darrers anys s'ha començat a fer servir aigua regenerada, però també cal pensar que es fa servir aigua residual involuntàriament, és a dir, tot el que s'aboca als rius sense tractar acaba en algun lloc. Per tant, tenim una relació clara entre sequeres i disponibilitat d'aigua. En tot cas, tornem a fer una mica d'història, i ja fa molts anys que els hidrogeòlegs de diferents formacions ens alerten del perill de sobreexplotar els aqüífers, que són, de fet, la reserva que tenim. I quan els han fet una mica de cas, no massa, des de la política, la resposta ha estat intentar potenciar la recàrrega natural o artificial. Però hi ha un problema aquí d'opinió pública, que potser no hi hem sabut influir prou, que és que la gent pensa que recarregar els aqüífers és perdre l'aigua, perquè qui se la queda un cop recarregada? El de més avall? I també hi ha d'altres solucions alternatives, com fer servei aigua de pluja, escorrentiu, el que sigui. Bé, de tota manera, podem tornar molt més endarrere i dir que les aigües residuals humanes s'han fet servir durant mil·lennis perquè són un bon adob, fantàstic, des del punt de vista botànic, per dir-ho així. I a les depuradores ens expliquen que els millors tomàquets són els culers, és a dir, els que creixen els fangs que treu la depuradora. Diu que tenen tots els gustos i a la depuradora de Palamós, Palafrugell, cada any fan la gran tomacada amb tomàquet d'aquests tomàquets. Però, a més, també el que passa és que molts rius tenen cabal perquè hi ha aigua residual, si no, no en tindrien. I el clàssic, fa molts anys, era fer una bassa baix de tot el poble i acumular les aigües residuals. Si hi havia peixos, es pescaven i se'ls menjaven. Bé, podem parlar també d'epidèmies, però també que fora d'aquí s'ha fet durant molts anys una aplicació controlada d'aigües residuals als sòls. De fet, és un recurs, com ja us dic, conegut de fa molts anys, però molt curiosament aquí a Catalunya hem estat pioners d'aquestes coses, encara que no ens ho diguin. L'any 32 es van fer els estatuts de la comunitat de regants del Molinet a Reus, que feien servir aigua residual decantada, amb estatuts, eh? Jo els tinc, de l'any 32. El 52 hi va haver un projecte d'un senyor enginyer de camins que volia portar l'aigua residual tractada de Barcelona cap al Maresme per regar Can Badia i tota una altra sèrie de llocs. El 75, el senyor Vilaró, Celsia, perquè es va morir fa uns quants dies, ens deia ja que el futur estava en la reutilització. I aquí estem. Als anys 80 se'ns va intentar vendre que Califòrnia era la meta daurada de tot arreu,
en reutilització i que era la solució per Catalunya. Després del 2000 han començat a aparèixer fundacions, empreses, que en saben més que ningú, no miro, i que ens venen que ells són els millors, etcètera, etcètera. Alguna és promoguda directament per diverses administracions que no assenyalaré. I, molt curiosament, quan tot semblava que el 2009-2010 es podria arreglar, ens vam vendre que calia reduir el dèficit de l'ACA i es va abandonar tot el que havia previst per recuperar les aigües des de la sequera. Bé, avui els polítics ens venen que recuperem un 10-12% de l'aigua depurada. Ja ho diu aquí, la meva opinió, que el golf és el més dolent de tots i aquí afegeixin tot el que vulguin. De fet, és ben cert que la sequera esgota els aqüífers i l'excés d'extraccions hi contribueix, que una de les solucions és recarregar amb aigua generada i que ara a tots els diaris veureu allò que en diuen l'agitprop dels comunistes dient que s'ha de retornar l'aigua depurada del Prat Llobregat amunt. Bé, això és aquelles coses que et posen nerviós, però la realitat és que potser ens haurien de plantejar una gestió més integrada. Una de les coses és que potser si comencem a fer canvis d'aigua segons la qualitat destinada a un ús determinat, podríem millorar molt el tema, així com potenciar la recàrrega directa i indirecta dels rius. Un aqüífer, faltava la definició, és una reserva subterrània d'aigua capaç de subministrar aigua a pous, deus i fonts. Fixeu-vos que això no és un criteri científic, sinó un criteri d'explotació. Bé, seguim, anem saltant coses perquè se'ns ha fet una mica tard. I hi ha moltes preguntes pel que fa a recàrrega d'aqüífers, si és la natural o artificial. Quan plou poc no hi ha recàrrega natural. Es trenca la connexió riu-aquífer si s'extreu molta aigua, però quan plou molt, com ahir, l'aigua passa de llarg, és a dir, no té temps d'infiltrar-se. Llavors, la pregunta bàsica és per què recarreguem, amb què es recarrega, en sabem prou. Difonem contaminants quan recarreguem l'aigua, penseu tot el que porten les aigües residuals, depurades o no. I quan jo era jove m'ensenyaven que l'aigua subterrània era ideal pel que fa a qualitat, i això s'ha perdut també. I com que soc farmacèutic, voldria dir que a la facultat hem perdut la geologia, la defologia, la hidrologia, seguiran la botànica i l'ecologia i la sanitat ambiental, i que han guanyat els de la branca 1, els que eren farmacòlegs i coses d'aquestes. És a dir, la facultat ha abandonat una part important de la seva saviesa. Bé, tot això ho puc dir perquè estic a punt de deixar de ser emèrit, no per altra cosa. Hi ha molts exemples clàssics de recàrrega. Aquí també fa uns anys va ser, en certa manera, pioner la lluita contra l'entrada d'aigua de mar al Prat de Llobregat, però com que no tenien diners ho van parar. I els objectius són els típics, augmentar els recursos, restablir connexions, barreres contra la intrusió salina, etcètera, etcètera. Però el que és molt clar és que no impliquen tractaments naturals, és a dir, posem-hi energia i reactius. Llavors tenim recàrrega a diferents llocs, indirectes o directes, i amb diferents tipus d'aigua. La idea és que no es perdi el recurs. Jo soc edafòleg, no he pogut resistir la temptació de dir que els sòls tenen un paper important com a filtre de l'aigua, com a depurador, i que els meus amics inclouen aquí la zona no saturada. Tenim la discussió eterna de qui té raó, i què és una cosa i què és l'altra, però bé. I les zones no saturades dels hidrogeòlegs també són importants perquè combinen diferents sistemes aerobis, anaerobis o microaerobis que poden gestionar molt bé els contaminants. Bé, comentaris addicionals. Què ens estan venent?
que s'ha augmentat el cabal disponible fent remuntar aigua del Llobregat, una gran meravella, que fa molts i molts anys que pel Llobregat baixa aigua residual de Manresa i de més amunt, depurada o sense depurar. El mateix passa amb molts rius, òbviament, i que en aquests moments tenim molts espais lliure als aqüífers, és a dir, que l'aigua hi pot entrar bé. I els tractaments naturals, de nou, són per fer agitació i propaganda i vendre que són fantàstics. I ara una pregunta bàsica, quanta energia es gasta tirant riu amunt l'aigua? Això no ens ho han explicat, oi? Bé, pel que fa a sanitat, ja anem acabant, les aigües subterrànies tenien fama de ser les més pures i menys contaminades, però sempre hi ha hagut pous d'injecció directa que ningú ha controlat. I, de moment, Sanitat està controlant la qualitat de les aigües. És la darrera línia de defensa. Però els farmacèutics cada cop són menys en aquesta tasca, fins i tot en l'Departament de Salut. Com a conclusions, la recàrrega d'aqüífers és una bona eina, fantàstica, diria jo, que l'han manipulat, dient que és una cosa fora de sèrie, i que cal més recerca des de les professions ambientals. I moltes gràcies. A continuació serà la senyora Marta Ganser que parlarà de l'aprofitament de l'aigua regenerada. Bona tarda. Efectivament, bueno, soc la Marta Ganser d'Aigües de Barcelona i jo vinc a explicar el que ha introduït el Miquel Salgot sobre aquest bombament de l'aigua regenerada riu amunt per ser tractat a l'estació potabilitzadora. Però abans de començar, i no puc estar més d'acord amb tu, Miquel, amb tot el que... a la situació que se'ns planteja la sequera. Jo ara us explicaré què fem com a Aigües de Barcelona, perquè és la situació que se'ns ha donat i hem de potabilitzar aquesta aigua perquè és la que tenim, però malauradament no s'ha plantejat una reutilització d'aquesta aigua a través de l'aqüífer. Perquè, com veureu, des del punt de vista de risc sanitari, és una aigua que perfectament és totalment apta i jo segueixo bevent aigua de l'aixeta, però té les seves complicacions. Una aigua d'aqüífer és una aigua molt més senzilla a tractar, molt més estable, i ja veureu al final de la presentació algunes de les problemàtiques que ens hem anat trobant. Per tant, no puc estar més d'acord amb el que planteges. De fet, la setmana passada vaig venir d'Israel per estudiar el cas de recàrrega d'aqüífers amb aigua regenerada i és espectacular. O sigui, l'estació depuradora que tenen a Tel Aviv, que recull l'aigua. M'estic extenent, però crec que va molt en línia. O sigui, no és la temàtica que em tocava presentar, però la trobo molt apropiada. L'estació depuradora de l'àrea metropolitana de Tel Aviv reutilitza el 100% de l'aigua que els hi arriba. Un 30% aproximadament a través de recàrrega d'aqüífers. I la resta... a través d'ús directe a agricultura, sortir al secundari. Aleshores, la seva estació regeneradora és un aqüífer i, per tant, tenen més de 50 basses d'infiltració i recarreguen a través d'infiltració natural i després tenen més de 150 pous d'extracció que aquestes aigües les extreuen però no les utilitzen com a prepotable. O sigui, des de la seva cultura, diríem d'aquesta manera, no els hi permet fer ús d'aquestes aigües com a prepotable i, per tant, totes elles són utilitzades per agricultura. Evidentment, des del punt de vista de qualitat, seria una aigua totalment òptima per poder ser tractada. Però bueno, en aquest cas no utilitzen i tiren molt de dessaladora, que potser aquest és el contrapunt, que jo crec que aquí a la sostenibilitat, per sort, la tenim més integrada. I potser dessalar tampoc és la solució, perquè fer passar aigua a través d'unes membranes, o sigui, el tractament més dificultós per una aigua és eliminar les sals, eliminar la matèria orgànica, eliminar certs compostos orgànics
Això més o menys ho podem fer de manera més o menys senzilla, però eliminar les sals és el més complicat. Bueno, després d'aquesta extensa introducció, vaig al tema i a la situació real, no? Amb la que ens trobem actualment, tenim una aigua regenerada que va aigües amunt de la nostra captació del riu Llobregat i es barreja amb una aigua de riu que ja ve concentrada. I ens trobem en aquesta situació i ara plantegem des d'Aigües de Barcelona com ens hem anticipat, com ens hem previngut els riscos abans de tenir-los. Aquí, val. Bueno, us explicaré una petita introducció dels conceptes dels Water Safety Plans o Plans Sanitaris de l'Aigua o Pla PPCC, Gestió del Risc Sanitari, tot és el mateix, vale? Les sigles van ser les mateixes, que és prevenir abans de corregir, no? Analitzar abans de tenir el problema. La implantació dels Sanitation Safety Plans, vale, els primers són per potables, els segons seria per aigua regenerada, DARS, estació, o sigui, aigües residuals barra regenerada. Farem el cas d'estudi d'aquesta reutilització indirecta d'aigua potable, els resultats de les campanyes de mostreig i una petita pinzellada dels Climate Resilience Water Safety Plans, que serien els plans sanitaris de l'aigua resilients al canvi climàtic, val? Que és on ens estem iniciant actualment. Una introducció molt breu. El derogat Real Decret 140 ens obligava simplement a controlar l'aigua a la sortida de l'ETAP i a la xarxa de distribució. Ja el 2004 l'OMS planteja implantar aquests plans sanitaris de l'aigua que canvien l'enfoc. És coneix els teus problemes, coneix els teus recursos i actua quan abans millor. És a dir, si tu fas anàlisis a l'aigua tractada i detectes un problema, ja vas tard, perquè això ja ha arribat al consumidor. Anticipa't, fes una anàlisi de riscos i allò que sigui més probable estableix les mesures preventives per tal de no tenir el problema. Ui, això seria una mica el context. I bueno, Aigües de Barcelona vam implantar aquest sistema i ens vam certificar per la norma ISO 22000 l'any 2009, que certifica que establim aquests principis de prevenció de riscos sanitaris. I bàsicament, per resumir-ho en tres passos, que evidentment va més enllà, però crec que això és l'essencial, és identificar molt clar quins són els teus riscos, què és el que pot passar, com els gestiono, és a dir, com els previnc, quines barreres tinc per evitar que aquests perills arribin a l'aigua de consum. I el tercer pas, que és molt reiterat en les normes, que és com asseguro que el que estic fent ho faig bé, no? La part de verificació. I sempre processos de millora contínua. O sigui, un cop implantat, doncs l'any següent reavalues, de manera que són sistemes que cada any són més robustos. L'estació de tractament d'aigua potable, aquesta que ara parlarem, no pretenc que entrem en detall, però simplement que tingueu una imatge de la complexitat que té. És una planta de tractament amb moltíssimes etapes. De fet, el tractament es desdobla amb dues línies i, perquè us feu una idea, tenim més de 100 analitzadors en continu. D'acord? Per tant, estem parlant d'una planta tecnològicament molt, molt, molt avançada, que això ja lligarà amb el per què sí que podem tractar aquesta aigua. Tot el que implica aquesta planta. I, per tant, el seu pla APPCC, o, oblidem-nos de les sigles, aquest pla de gestió de riscos, aquí sí que no veureu res, però sí que volia que us quedéssiu amb la imatge de que amb un dinar... Aquí pot semblar que hi hagi molta informació, sí, però amb la planta que tenim, això és un dinar 3. És un dinar 3 i tenim especificat tots els punts crítics, tot allò que hem d'actuar al moment. I, per tant, hem fet una avaluació de riscos, identifiquem quins són els riscos, quines són les barreres, el típic risc conegut, no? Perill microbiològic a l'aigua, la barrera, en aquest cas, dosificació de clor. Has d'establir un paràmetre de control, que pot ser el clor residual, i una acció correctora. I aquesta acció s'ha de prendre
encara que sigui un diumenge a les 3 de la matinada. O sigui, estàs superintegrat i això és un sistema molt dinàmic i això fa que realment les incidències després d'haver implantat la ISO 22.000 van decaure dràsticament perquè vam evitar que tinguéssim els problemes. Abans de que passessin ja havíem actuat. I aleshores ens vam plantejar, si això ho sabem fer bé per l'aigua potable, potser també ho sabríem fer bé per l'aigua residual. Ja us explico els Sanitation Safety Plans. La diferència dels Sanitation Safety Plans per a aigües regenerades és que requereix un pla específic, evidentment, per cada EDAR, per cada depuradora, però per cada ús. Les aigües potables tenen un ús, o almenys tenen una única normativa i, per tant, està molt clar quins estàndards hem de complir. Aquí es complica perquè en funció de l'ús, si és agrícola, si és prepotable, si és ambiental, doncs els paràmetres exigits són diferents i, per tant, tu has d'establir uns límits o unes accions correctores en funció de l'ús. Això seria la part més complexa que requereix els sanitations. Perquè tingueu una idea d'actualment què estem reutilitzant, us passo les dades de l'any 2022, i el que és la EDAR del Prat, que és la més grossa, és on majoritàriament reutilitzem l'aigua, amb gairebé 44 hectòmetres cúbics, per a ús ambiental, a l'ús de recàrrega d'aqüífer, que ha comentat abans aquest recàrrega d'aqüífer és barrera d'intrusió salina. O sigui, sí que és recàrrega d'aqüífer, però d'intrusió salina, que és precisament per protegir l'aqüífer de l'entrada d'aigua de mar. Quan l'aqüífer està baix, per sota del nivell del mar, el que es fa és injectar aigua, en aquest cas regenerada, com a barrera. De manera que així prevenim la salinització de l'aigua a l'aqüífer, que actualment, tot i que no recarreguem de la manera que podríem entendre que seria la més adequada per tenir un aqüífer en bon estat, sí que almenys l'aigua que tenim no la tenim salada, que ja és molt. Almenys la podem utilitzar, que en altres moments de la història a sobre la teníem salinitzada i aleshores ja no hi havia ni manera d'utilitzar-ho. I a l'ús prepotable. Aquest 2023 ja portem 9 hectòmetres cúbics impulsats des de... Ara us ho explicaré. Ah, no. Després ensenyo una imatge. Això serien les dades i, com veieu, les altres EDARs més petitones, doncs reutilitzem menys quantitat d'aigua. A l'hora de donar-li a l'ús prepotable, val a dir que vam fer una prova pilot l'any 2019 abans de tenir sequera per anticipar-nos a aquells problemes que podríem tenir. I què ens vam trobar a l'hora de desenvolupar els sanitations per a l'ús prepotable? Doncs que resulta que en el Real Decret, actualment derogat el 1620, però en aquella època vigent, no estava contemplat l'ús prepotable, i el reglament europeu que estava en redacció tampoc, només aquest sí que incluïa els conceptes de risk management, de gestió del risc sanitari, però només enfocat a l'agricultura. Per tant, vam haver de crear-nos el nostre Sanitation Safety Plan. I com ho vam fer? Doncs en base als documents de l'OMS, que són unes guies que t'expliquen com implantar un Sanitation Safety Plan, i vam desenvolupar el nostre propi manual. La problemàtica, quan utilitzes una aigua per un ús no contemplat en cap legislació, és que a partir de quin punt consideres que és aigua no apta, no? Doncs ens ho vam haver d'inventar, però vam intentar-nos inventar el mínim possible i vam agafar la legislació que podia tenir referència. Doncs, les autoritzacions d'abocament, quines limitacions teníem, el pla de gestió de conca.
vam utilitzar especificacions internes nostres de l'etapa de Sant Joan d'Espí de captació de l'aigua superficial. Vam posar tot allò que ens va semblar coherent, vam fer unes columnes i vam agafar el valor més restrictiu i vam dir, bueno, en tot cas, serem preventius. I a partir d'aquí vam tornar a crear una d'aquestes taules infumables, però al final un altre cop, identificant què podia passar, qui havia d'actuar, com i la part de verificació. Anem a verificar que tot el que fem ho fem correctament. I ara us presento el cas d'estudi de la reutilització indirecta d'aigua potable. Doncs això, a la prova del 2019 es volia assajar aquesta situació i els objectius consistien en verificar que els tractaments que teníem tant a la EDAR o estació regeneradora i a l'ETAP, estació de tractament de potables, podien eliminar tots aquests perills, tant els regulats com els no regulats. Això no ho he esmentat, però a la gestió de riscos va més enllà de tot aquell paràmetre regulat, sinó que anem a mirar molts dels paràmetres no regulats que podrien suposar algun risc. I la prova pilot va funcionar de la següent manera. Aquí el cursor meu es veu? No. Bueno, en taronja seria l'aigua residual de l'àrea metropolitana de Barcelona, es tracta a l'EDAR i hi ha un segon tractament que és el de la ERA, que és l'estació regeneradora d'aigua. Aquesta aigua és impulsada riu amunt, al riu Llobregat, que de color blau s'ajuntaria l'aigua del riu Llobregat més l'aigua regenerada fins al punt de captació, que està indicat amb una P i una C. Aquí captem l'aigua a l'ETAP de Sant Joan d'Espí i amb color verd seria la capseta de l'ETAP, que és l'estació de tractament, on tractaríem l'aigua i l'aigua tractada, que serien les cicles AT, és la que s'envia a la població de Barcelona. I aquí el que volíem ensenyar és que el punt innovador, no?, d'aquesta situació és que hem utilitzat un sistema que existeix, que són els Water Safety Plans, no?, això que hem dit de prevenció de riscos de potables, un altre sistema que és el Sanitation Safety Plan, que és gestió de riscos de regenerades, i nosaltres hem solapat aquests dos sistemes en un de sol, de manera que els tenim un lligat a l'altre. Aquí una fotografia perquè tingueu una idea d'on estan ubicades. L'EDAR del Prat és aquest punt més proper al mar. A mig camí tenim l'ETAP de Sant Joan d'Espí, que és la planta de tractament, i una mica més amunt és el punt d'aportació de l'aigua regenerada. A l'hora de... L'any 2019 es van definir tota una llista de paràmetres molt més extensa, més de... Bueno, primer va començar amb una llista de 1.000 paràmetres, després es va anar reduint fins a 400 i pico, etc. I en aquest cas ens vam quedar amb 350, perquè són els que actualment estem controlant, en els punts de regenerada, aigua abans, o sigui, del riu abans de la barreja, punt de captació i aigua tractada, amb les freqüències determinades i el responsable de les anàlisis conjuntament amb l'ACA. Tot això és un seguiment que estem fent amb l'ACA, amb l'AMB, amb Salut i Aigües de Barcelona. O sigui, us garantitzo que està controladíssim. I els resultats de les campanyes de mostreig, què estan donant, no? Doncs, aquí en l'eix de l'ASI he posat número de paràmetres analitzats. Aquí el que, des de 2023, no? Bueno, hem fet diverses campanyes i aquí jo el que volia subratllar és que analitzem moltíssims paràmetres amb molt alta freqüència. L'aigua AA vol dir aigua abans d'ajuntar, és l'aigua menys controlada perquè al final és l'aigua del riu i és com el nostre blanc. I amb quants paràmetres superem el valor paramètric o, com he dit abans, el valor guia. Perquè com que la majoria són paràmetres no regulats, hem de posar un valor guia. ¿Vale? En base, bibliografia, o sigui, no, intentem basar-nos sempre
amb referències bibliogràfiques, amb referents, per tal d'establir valors que siguin consistents. Doncs en base a aquests valors paramètrics o valors guia, doncs l'aigua abans de l'assut, bueno, ja en detectem alguns que els superem, l'aigua regenerada ja veiem que en proporció en detectem més, el punt de captació està molt més controlat, per què? Perquè és el nostre punt d'entrada, i la barra taronja doncs, vindria a ser com la de la regenerada o fins i tot una mica per sota, i l'aigua tractada encara més controlat i, per sort, no trobem cap paràmetre per sobre d'aquests. I què trobem? No? Doncs no sé si m'estic allargant massa, Miquel. Bé, vaig bé? Sí? Vale. Trobem des de compostos orgànics d'abocaments industrials, com l'O4-dioxà, fàrmacs, drogues i plaguicides. Això és el més comú, tant a l'era com a l'aigua que ja ens baixa pel riu. L'aigua que ja ens baixa pel riu ja porta coses. I en el punt de captació podríem esperar, doncs, si del riu ja em venen certs contaminants i de l'era me'n venen altres, doncs tindré la suma. Doncs no és així, perquè per l'efecte dilució hi ha alguns paràmetres que en el punt de captació ja no estan per sobre dels valors guia o paramètrics. ¿Vale? Però, evidentment, els seguim controlant i els seguim caracteritzant. En aquest cas, aquí plantejava, bueno, una mica, no, allà he subratllat quins paràmetres sortien, però aquí volia una mica destacar la freqüència, no? Hi ha compostos que els trobem al 100% de les campanyes i altres que a vegades sí, a vegades no. I aquesta casuística, no? Que, per exemple, el níquel el trobem, o sigui, ens ve del riu i l'aigua regenerada ens ajuda a diluir i en canvi, els fàrmacs en general o l'O4-dioxà, que és un abocament molt concret que tenim industrial, doncs sempre ens prové de la regenerada. I més o menys doncs ja sabem d'on baixen uns i d'on baixen els altres. I per sort, disposem d'una de les plantes tecnològicament més avançades. I aquí m'agradaria dir que malauradament. I per què? Per què tenim aquesta planta tan avançada? Perquè l'aigua del riu Llobregat ja de per si és una aigua molt complicada. És una aigua que ve molt carregada d'altres depuradores que tenim riu amunt, indústria, per tant, uns cabals en general bastant baixos, i és una aigua, bueno, que ha requerit construir moltes barreres, no? Moltes mesures preventives perquè aquells riscos que preveiem que podríem tenir no sorgissin. Ara, en l'actualitat, el fet d'haver tingut una aigua històricament complicada fa que, encara que se'ns hagi complicat una miqueta més, resulta que tenim les barreres. I bueno, doncs jo crec que això ho hem de tenir present perquè diria, no, ara no em vull mullar, però poques plantes poden arribar a tractar una aigua regenerada barrejada amb la del riu, com ho estem fent nosaltres. Ara bé, si hi hagués un pretractament previ, per exemple, a través de la recàrrega de l'aqüífer, ja estem parlant d'unes altres qualitats d'entrada. Però bé, en aquest cas, per sort, per la situació actual, podem tractar-la. Però, d'acord, no hem trobat fàrmacs, no hem trobat drogues, no hem trobat dissolvents que ens puguin preocupar. Genial, molt bona notícia. Però les aigües regenerades algú porten. I què porten? Nutrients. I tenim el riu, bueno, ja el veieu, verdet. Té un problema les algues en si? No, perquè per sort no detectem, també controlem les toxines, no se'n detecten. Per tant, des del punt de vista sanitari, cap problema. Però les algues ens provoquen que el pretractament, les etapes prèvies de l'etap, funcionin pitjor, hem d'adequar el coagulant, hem de dosificar. No? Econòmicament és molt més car perquè és una aigua molt més complicada des del punt de vista de la terbolesa, de tots aquests paràmetres. El O4-dioxà, bueno, abans no el teníem al riu,
I ara el tenim. Bueno, doncs és un paràmetre que ens ha fet intensificar moltíssim els controls, hem establert noves mesures preventives, bueno, al final ja has d'estar darrere. Si detectem que la regenerada ve molt alta, com que ja tenim integrat ETAP i ERA, automàticament la informació se'n va cap a l'ERA i aturen la impulsió i deixem de rebre aquest compost. Però bueno, ja és una cosa més amb la que està darrere. Matèria orgànica. Tenim més matèria orgànica al riu i tenim una temperatura més alta, per tant, se'n generen més trematants. Tenim barreres, tenim, o sigui, per sort, és un dels problemes ja coneguts i el tenim molt ben identificat, però estem amb uns nivells d'osmosi de planta a l'època actual que anys anteriors no haguéssim requerit. Bueno, tot això fa que ho compliqui. Per exemple, la matèria orgànica, si existís aquesta recàrrega, en el punt d'extracció no el tindríem. L'1,4 dioxà el seguiríem tenint. O sigui, hi ha problemes que els mantindríem, però hi ha molts d'altres de gestió immediata que aquests ens els evitaríem. I després el tema organolèptic. L'aigua regenerada té més conductivitat, té més sals. I això es nota al consumidor i la situació actual, que la demanda de la dessaladora és molt més alta, per exemple, ara canvia una mica de tercio, però a Aigües de Barcelona ens arriben la majoria de reclamacions quan a la gent li arriba l'aigua de la dessaladora, perquè té unes condicions organolèptiques molt concretes i té un gust com més saladet, més... La gent diu que té més gust a clor i se't queixen i bueno, és un impacte real. Això segurament amb la recàrrega aquífer tampoc el solucionaríem del tot, però bueno, tot és pensar en situacions, no? Sempre és anar a l'origen del problema, no? D'on ens ve la sal? Doncs potser sí que pots actuar, no? No recarreguis quan la conductivitat de l'aigua sigui superior a el que sigui. Bueno. I finalment, una pinzellada molt, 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 molt ràpida sobre els Climate Resilience Water Safety Plans. I és on estem ara actualment. O sigui, vam fer el pas dels Water Safety Plans per potables, vam fer el pas dels Sanitation Safety Plans per regenerades i ara anem un pas més enllà. I és, anem a fer una prevenció de riscos de canvi climàtic. Que això també, l'OMS està darrere de totes aquestes... aquests plans de gestió. I què hem fet? Doncs, per el que us comentava abans, no? La complicació de dir què és, això és un risc, això no ho és, com ho fem? Doncs, com que controlem moltíssims paràmetres, ens passa que la gran majoria de paràmetres no tenim valors guia. Doncs ens hem creat una taula amb més de 450 paràmetres en base a tota la bibliografia que hem trobat, el Real Decret, evidentment, però l'OMS, la IARC, l'EPA i qualsevol normativa, a vegades ens mirem la legislació australiana o ens anem a mirar a Califòrnia a veure com ho regulen, per intentar establir uns valors guia en base als experts. I un cop tenim tot això muntat, què hem de fer? Doncs hem d'avaluar, ara ja no... Si us recordeu, el primer cicle era què pot passar, però què pot passar de manera raonable, de manera previsible, de manera mirant-te les dades dels últims 5 anys. I això és el que havíem fet. Però ara no, ara estem pensant més enllà. Molt bé, què pot passar? Evidentment, en base a l'històric, però en base al canvi climàtic. Podem tenir més sequeres, més temperatura, més incendis, més inundacions, i tot això... com ens pot afectar, per tal de ja anticipar-nos abans de que arribi el problema. I bé, bueno, amb el case de Stadio, l'estudi que estem fent de l'ús indirecte de potables, de l'aigua regenerada, ja aquest cicle de millora contínua ja ens ha fet afegir 4 perills amb 4 mesures preventives que les hem anat integrant i ja les tenim sistematitzades per tal d'evitar que això arribi a l'aigua. En quant a conclusions, doncs deixo que la reutilització de l'aigua regenerada, bueno, ha esdevingut necessària per
per fer front a l'escassetat de l'aigua i les amenaces del canvi climàtic. La implantació dels Sanitation Safety Plans per regenerades és una eina molt valuosa per la prevenció de riscos sanitaris, és on més centrat, però ambientals també, és a dir, quan l'ús és, per exemple, agrícola o medi o ambiental, doncs, evidentment, has de posar el focus ambiental. Jo ara m'he cenyit al sanitari. Però és una eina que et permet abarcar tot allò que vulguis abarcar. Aquest sistema de gestió de risc de potables i de regenerades ens ha anat molt bé per integrar tot aquest escenari de l'ús indirecte de l'aigua regenerada com a prepotable. L'aprofitament de l'aigua regenerada per a la potabilització indirecta ha esdevingut un cas d'èxit i és així. Gràcies a aquesta aportació addicional estem podent subministrar aigua a Barcelona i a l'àrea metropolitana i estem aguantant els nivells dels embassaments. Si no, a dia d'avui estaríem en una situació molt més crítica. I bueno, en l'escenari actual de canvi climàtic, que jo crec que ja tothom ho té claríssim, que és el present, doncs està clar que ens hem d'anticipar el que ens pugui arribar i, per tant, la implantació d'aquests Climate Resilient Water Safety Plans creiem que és essencial i hauríem de participar-hi tots, des de l'administració, els que fan ús d'aquestes aigües, fer un crear un escenari d'utilització de les aigües de manera global, de manera que tots puguem fer ús d'aquestes aigües en els anys vinents. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs, moltes gràcies. Bueno, és per mi un honor estar aquí. Ja us parlaré d'aigües subterrànies i de recàrrega artificial. No sé si el Miquel ho havia preparat així, però jo crec que la meva presentació és molt complementària de les dues anteriors. O sigui que, bueno, anem més o menys en la mateixa línia i ens complementem. I Marta, tranquil·la, no estem en contra. Jo m'he quedat impressionat amb el que has explicat. O sigui que no estem en contra. Jo crec que el que esteu fent està molt ben fet. O sigui que no és... però podríeu fer... Tens que hablar a los micros. Eh? A los micros. Bueno, ho podríeu fer millor i més barat, jo crec. Si féssiu el que explicaré ara. I llavors del que els hi parlaré, és que no ho veig aquí, el que els hi parlaré, i amb el seu permís les hablaré. No? Jo crec que la meva presentació serà molt més entretinguda i fluida si els hi parlo en castellà. Pues les hablaré d'estes coses, del contexto. Voy a hablar un poquitín del contexto, con lo cual me solaparé un poquitín con lo que ha dicho Miquel. Les explicaré qué es esto del tratamiento de suelo-agua y cómo mejorar la calidad del agua, cómo mejora la calidad del agua en este tipo de tratamiento. Para hablar del contexto este de la recarga, porque es qué y cómo se debe hacer la recarga, tengo que empezar hablando un poquitín de aguas subterráneas. Y las aguas subterráneas conforman el paisaje, aunque ustedes no lo sepan. Claro, la gente normal cuando ve el paisaje pues ve montañas, ve árboles, ve a lo mejor ve manantiales, humedales, ya depende del ojo que tengan, ve el mar. Los geólogos ven un poco más. Los geólogos, sí, es muy divertido, ¿eh? Si tienen algún amigo geólogo, yo les aconsejo que cuando vayan de viaje, hablen con él, que les explique la geología. Y verán que el geólogo ve mucho más que la gente normal y se imagina toda la historia de cómo se ha formado aquello
Y es muy entretenido. O sea, que ellos no ven no solo la superficie, sino las montañas, como esas formaciones geológicas, etc. Bueno, los hidrogeólogos lo vemos como una, vemos el paisaje y el terreno como una inmensa esponja, todo lleno de agua. Todos los poros del terreno, el 99,99% de los poros del terreno están llenos de agua. Y cuando vemos un árbol, pues miramos si es fratofita o no, porque, bueno, pues porque si es fratofita va a estar viviendo aguas subterráneas. Y cuando vemos un valle más o menos umbrío y vemos aquello muy verde, y ya vale, pues por ahí está descargando el agua subterránea. Y casi todas las cosas de interés ambiental las vemos desde esa perspectiva. Y entonces, claro, lo que pasa es que cuando se sobreexplota, se bombea mucho o se construye un túnel bajo una montaña, baja el nivel freático. Y todos esos poros que estaban llenos de aguas dejan de salir, toda esa salida continua que había de agua deja de haberla y se secan las platofitas, se secan los humedales, los manantiales, se produce intrusión marina, se nos saliniza el acuífero, se producen subsidencias. Y todo esto no es teoría, ¿eh? Ahí les voy poniendo casos en los que ha habido problemas graves debido a todo esto. Pues eso, pensemos que el medio, dentro del ciclo del agua, las aguas subterráneas, como es la parte invisible, pues en general son una parte así bastante humilde, pero son las que le dan resiliencia al ciclo del agua. Es el gran depósito de agua. El 99% del agua dulce que está cerca de nosotros es subterránea. Y en ese 99,9 ya no, pero si solo digo el 99, estoy incluyendo en el 100, estoy incluyendo todos los ríos, embalses, lagos, bueno, pues incluyendo todo eso, el 99% es subterráneo. Y esa es la gran reserva, es lo que permite funcionar. De hecho, voy a hablar un poquitín de los ríos, con el permiso de Marta. Los ríos... Claro, tendemos a pensar que los ríos recargan los acuíferos y el agua viene de las montañas, el agua del río. No. Los ríos fluyen cuando no llueve. ¿De dónde viene el agua cuando no llueve? Viene de la descarga de los subterráneos. El agua que llevan los ríos cuando no llueve le llamamos caudal de base. Y por lo tanto, el 99% del tiempo, excepto un día al año o dos días al año, que hay una gran avenida y una inundación, y entonces si se produce escorrentía superficial, el resto del tiempo el agua que llevan los ríos es la que sale de la descarga de los acuíferos. Claro, ¿qué es lo que pasa? Y el sistema funciona así, está muy bien. Y ese intercambio entre el río y el acuífero nos da muchos servicios ambientales, y los ríos son bonitos, y pues lo vemos ahí con sus meandros y sus bosques de ribera, y los pajaritos que viven en los bosques de ribera, y en fin, todas las cadenas tróficas, toda esa historia se rompe en el momento que nosotros explotamos el acuífero, bombeamos más agua de la que el acuífero recarga, de la que recarga de la lluvia, deja de intercambiar, se seca el bosque de ribera, se pierden todos los servicios ambientales. El río pasa a ser, pues como el de esta foto, ¿no? Que sin bosque, nada, secarral, como está el río Llobregat ahora, ¿eh? Si van ustedes al río Llobregat en el Valle Bajo, está en esta situación. Y da un poco de pena. Y yo suelo contar que yo he conocido, ya llevo unos cuantos años, no soy tan viejo como Miquel, pero bueno, a varios consejeros de medio ambiente dicen, no, vamos a recuperar los bosques de ribera del río Llobregat. Es imposible. El bosque de ribera son freatofitas. Freatofitas, como indica la palabra, es que beben del nivel freático. No beben del río, beben del nivel freático. Entonces ha habido varios intentos, por supuesto, se mueren todos y hasta mientras no recuperemos el valle bajo del Llobregat, el río Llobregat no pasará de ser un canal. Y lo que quiero decir con un canal es esto que explico aquí. Los ríos son entes vivos y dan vida y funcionan y mejoran de manera natural la calidad y permiten que, por la forma que tienen, tendemos a pensar en los ríos como canales, pues como los antiguos, bueno, los ingenieros de caminos todavía los actuales, ¿no? Pues un canal con pendiente uniforme. No, el río va más o menos a escalones. En los meandros, en la curva, yo no sé si acuerdan ustedes,
de cuando nos bañábamos en el río. Yo recuerdo de pequeño, ¿eh?, que la abuela siempre decía, mucho cuidado que hay unas pozas, hay unos remolinos y te puedes ahogar. Y yo eso lo veía como manías de mi abuela. Y luego resulta que sí, que tenía razón, que hay pozas, y como hay pozas, la sección es muy amplia, entonces el agua ahí se mueve muy lentamente, parece que está quietecita, mientras que luego en los tramos rectos va el agua ahí escurriendo, vaya con pendiente, y con, pues puede haber rápidos o pequeñas burbujas, es decir, que el río va como a escalones. Entonces, esos escalones fomentan lo que le estoy poniendo ahí arriba, que hay zonas donde el agua del río se infiltra en lo que antes se llamaba subálveo, o el acuífero que hay debajo del río, y zonas donde esa agua vuelve a salir. O sea, que el escalón, nosotros vemos el 99% del agua del río va por el cauce, pero hay un 1%, y va rápido, va pues a velocidades de metros, del orden metro por segundo. Pero ahí debajo, a velocidades del orden de metro por día, hay un 1% que se cuela. La mayor parte del agua del río está en el subálveo, cuando el río está funcionando de forma natural. Está en ese subálveo. Y ahí ocurren todos los procesos de mejora de calidad. Mejor aún, cuando vuelve a aflorar, se produce la mezcla de ese agua más bien reductora, anaeróbica, pero a lo mejor con nutrientes, si está recibiendo otras aguas, se mezcla con el agua aeróbica del río. Entonces, siempre que tienes mezclas de aguas distintas, se producen crecimientos de comunidades microbianas de lo más ricas. Y esos son los puntos calientes, eso que estoy marcando ahí con esas elipses rojas, los puntos calientes de actividad. Y ahí es donde desovan los peces. Si tuviéramos más tiempo, hablaríamos de los salmónidos y de las desgracias, los pobres salmónidos, porque ya las salmonas hembras no tienen dónde desovar, porque todo esto se está perdiendo. Con lo cual, pues ya no quieren ni que se les acerquen los salmones machos. Es toda una locura, porque en cuanto bombeamos, todo eso se pierde. Cuando bombeamos, el agua que se infiltra, primero va a colmatar en el río, con lo cual el río ya se nos cae ahí un lecho poco permeable. Y además ya no va a haber retorno, porque el nivel está muy bajo. Con lo cual ya no es solo que perdamos lo que vemos, las freatofitas. Es que perdemos el mismo funcionamiento del río. El río deja de ser un río para convertirse en un canal. Y claro, en este contexto, verter aguas residuales al río, y pongo, es una cochinada. Ya sé que las aguas vuestras, luego esperemos que nos expliques lo de la ERA, la estación de regeneración, que es lo que le hacéis al agua. Lo que estáis haciendo vosotros está muy bien. Pero en general las depuradoras no lo hacen tan fino como la depuradora del Prat para mezclarla con Sañón de Espí. Lo que tiran es el agua regenerada del río. Y esa agua está cargada de patógenos, está cargada de todo tipo de contaminantes. A mí me ha impresionado la lista de contaminantes que supera nuestros límites, porque en todas las depuradoras que he visto yo, bueno, y nosotros no analizamos 5.000, ¿eh? Nosotros analizamos 200 o 300. Y todo, tenemos drogas, tenemos todo tipo, todos los productos farmacéuticos que se toman los ciudadanos, esos productos y sus metabolitos nos aparecen en las aguas residuales. Nosotros los vemos. Y la estación depuradora quita algunos, pero solo algunos. La mayoría pasan. Y entonces, claro, yo digo, hombre, tirar el agua residual al río, pues le estás pasando al río. Y a los peces y a las ciudades que viven aguas abajo, todo eso. Con lo cual, hombre, hay que hacer otra cosa. Pues es lo que digo, sin su aluvial, el río se seca en verano o solo lleva aguas de residuales y lo convertimos en un canal que sirve para descargar aguas residuales y las avenidas. Claro, ahora está de moda echar la culpa al cambio climático, pero no es culpa solo del cambio climático. Es también de sobreexplotación. Aquí les pongo unos datos que generó Emilio Custodio, en el que se muestra en rojo el caudal que llevaba el río Júcar al entrar en la comunidad valenciana, y en azul los bombeos. Y si se fijan, o sea, lo que se bombea para regadío, sobre todo en el acuífero de La Mancha, es lo que se ha reducido el caudal del Júcar, con un desfase de unos 10 años. Es decir, que yo bombeo hoy,
En algún momento, ese agua que estoy bombeando, esa agua que deja de salir al río, se va a reducir el caudal del río, pero tardará. En el caso este, que es un caso importante, porque el acuífero de la Mancha es un acuífero muy grande, normalmente tarda menos, pero en el caso del acuífero de la Mancha, 10 años. Pues lo que tenemos es eso. Y claro, el concepto ahí es decir, hombre, lo que podemos es aprovechar los años de vacas gordas que tendremos, y de hecho son más gordas que las que tenemos ahora, eso de sacar a los santos pro serenitate, lo tendremos que hacer más, porque los extremos van a aumentar y los húmedos también van a aumentar. Ahora estamos en este momento en uno de seco, que lo sabrá, seguirá viéndolos y peores que el de ahora, pero también vendrán húmedos. Entonces la idea es, hombre, aprovechemos los periodos de vacas gordas para recargar esos acuíferos y tener agua y poder bombearlos durante los periodos de vacas flacas. Hasta ahora lo habíamos hecho muy bien, pero estamos... Bueno, ahí pongo lo de feminizando. No he hablado mucho de eso. Entre los contaminantes que introducimos, muchos de ellos tienen efectos de disrupción endocrina. Afectan al sistema endocrino y, por lo tanto, afectan en general más al género masculino, a la testosterona y a la producción de esperma, y por eso es uno de los factores por los que la calidad del esperma va disminuyendo. Y no estoy hablando solo de los humanos, estoy hablando de todos, ¿eh? O sea que, y sobre todo los organismos acuáticos, yo siempre digo, no hay ser vivo más desgraciado en el mundo que las percas, las féminas percas del río Llobregat, porque ya no hay machos. Toda esa historia es de lo que estamos hablando y la cuestión es qué podemos hacer. Y de, ¿qué se puede hacer? ¿Dejar de bombear para que se recupere? No vamos a dejar de bombear, porque aparte que los agricultores tienen sus derechos adquiridos y todo eso, pues claro, si no regamos nos moriremos de hambre, con lo cual no vamos a dejar de regar. Yo la única solución que veo es la recarga artificial. Y la recarga se puede hacer de muchas formas. Aquí les pongo una, pues la forma de recargar el agua de lluvia. Y cada vez que pongo imágenes de este tipo me miran como si fuera un bicho raro, pero esto lo hacían los árabes y en Granada todavía funcionan. Lo hacían los incas, o sea, son cosas que se hacían antes. Pues se hacían antes, hablo de hace 5 siglos. Y que yo creo que con la tecnología actual se podrá recuperar. Pero, o sea, hay mil maneras de hacer recarga. Aquí no cuento el caso de los pozos que opera la estación del Prat, como bien ha dicho Marta, para frenar la intrusión marina. Además lo has dicho muy bien, para proteger frente a la intrusión marina. O sea, la gracia que tiene esa barrera es que por cada metro cúbico de agua que tú inyectas, tú puedes aumentar el bombeo en 1,5. Porque al inyectar no solamente aportas agua, sino, como bien has dicho, proteges la que tienes. Bueno, pues esa es una forma. Claro, para recargarlo con pozos, el agua que metéis ahí, no sé si la llamas prepotable, pero es un agua exquisita. O sea, es un agua que ha sufrido que ha estado sometida a unos tratamientos extraordinarios. Pero eso es caro. Se puede recargar ahí, con pozos, se puede recargar el agua de lluvia. De lo que les voy a hablar, lo que voy a dedicar brevemente un poquito de tiempo, es a la recarga de agua regenerada. Que básicamente, a lo que nos hemos dedicado, pues Miquel, yo y otros muchos colegas que estaban en la lista esa larga de autores que he puesto al principio, es a ver cómo mejora la calidad del agua regenerada, la salida de las estaciones depuradoras al pasar por esa barrera reactiva, suelo, zona no saturada, como quieras llamarle, y luego por el acuífero, porque la calidad va mejorando en todo el proceso. Y pues de eso es de lo que vamos a hablar muy brevemente, tampoco les voy a cansar. Y ahí hay varios procesos. El primer proceso es la filtración. La filtración, cuando un agua turbia la pasas a través de una arena, el agua se vuelve clara. Y ese proceso le llamamos filtración. Y con ese proceso ya quitamos muchas cosas. Y en particular, quitamos la mayoría de los patógenos. Y pongo esta imagen aquí de cómo mejoró la esperanza de vida
de las mujeres francesas. No quiero entrar en temas de género. Yo creo que el artículo es así. Es, yo estoy citando un artículo este de Preston y de Iván del Valle. Yo creo que tomaron las mujeres porque es más representativo, porque los hombres en el siglo XIX, me imagino que muchos se morían en guerras o algo así. El caso es que ellos analizaron la esperanza de vida de las mujeres francesas en el siglo XIX y como ven, pues eso, a principios del siglo XIX era 30 y pocos años, en Barcelona era 26. Ildefons Cerdà calculó la esperanza de vida en 1830 y tantos, 26 años era la esperanza de vida en Barcelona entonces, sobre todo por mortalidad infantil. Y ahí les voy marcando con una flechita de colores el momento en que empezaron a tratar el agua. A tratar el agua que era simplemente filtrar. Solamente era filtrar al principio. Y ya ven, pues en Lyon, que empezaron en 1838, lo lila, pues enseguida empezó a sufrir la esperanza de vida. En París, a partir de 1850 también. Y los pobres marselleses que tuvieron que esperarse hasta finales del siglo XIX, pues mantuvieron esperanzas de vida por debajo de los 35 años hasta, pues eso, hasta finales del siglo XIX. Un aumento de esperanza de vida asociado a esto del orden de 20 años. Y todavía luego un poco más, porque luego, como a veces fallaba esto de la filtración, pues luego la cloración entró en Estados Unidos ya a principios del siglo XX. O sea que ya, primer proceso, la filtración. Todo lo que está en suspensión, incluyendo la inmensa mayoría de los patógenos, los quitamos simplemente por filtración. Y claro, eso durante el siglo XIX fue suficiente. Luego la esperanza de vida siguió aumentando, o sea, de los 30 años que teníamos entonces a los 80 y tantos que tenemos ahora, pues entraron los antibióticos, la vacunación, la medicina. Eso fue lo fundamental, ¿eh? La medicina curativa solo 5 o 6 años, o sea, porque nos cura a los viejos la medicina curativa, mientras que lo que reducía más la esperanza de vida eran, pues eso, la mortalidad infantil, ¿no? Pero decía que con eso, pues fue suficiente que en el siglo XIX, ya además con las vacunas y tal, pues mejoró ya la esperanza de vida a cifras de 60 y tantos años, pero ya no lo es. No lo es porque durante la segunda mitad del siglo XX hemos introducido cantidad de millones, literalmente millones. Tengo en la cabeza, me suena la cifra de que había como 4 millones de sustancias registradas. Igual me equivoco, pero es del orden de, es más de 1 millón de nuevas sustancias registradas a las que la vida nunca ha estado expuesta. La vida se ha desarrollado sobre la Tierra para tolerar las concentraciones que aparecen de manera natural. Si aparece un bicho que no tolera el oxígeno en el aire, pues no dura ni una generación, porque el aire tiene oxígeno, con lo cual la vida sobre la Tierra, en la superficie por lo menos, se adapta a que el aire tenga oxígeno y que el agua tenga calcio, magnesio y tal. Y cuando comparas los límites de toxicidad con los rangos de concentración natural, hay una correlación casi de 1. O sea que la vida sobre la Tierra se ha desarrollado para tolerar lo que hay en el planeta Tierra. Vale, en la segunda mitad del siglo XIX, del siglo XX, introducimos 1 millón de sustancias nuevas, los efectos sobre la salud son impredecibles. La mayoría son inertes, no afectan mucho, pero hay de todo. Están los disruptores endocrinos, de los que he mencionado antes, muchísimos cancerígenos, y por eso tenéis que analizar 5.000 y os quedáis cortos. Y bueno, de unido, enhorabuena, ya está bien, pero ahí además he visto que poníais non-target o target, poníais target, no sé si hacéis non-target, o sea que... Ya, los químicos están desesperados ya para analizar, no saben qué analizar, cuesta definir, y lo has explicado muy bien, qué límites acepto. Bueno, yo creo que no voy a repetir tu charla, pero ha transmitido muy bien la frustración, no lo ha dicho así, porque claro, ya, al ser de empresa no puede decir las cosas que decimos los académicos, pero en el fondo sí nos has transmitido un poco de frustración de decir, bueno, ¿y qué límite pongo a esto? Porque no sé qué hacerle, ¿no? Y además, muchas de estas sustancias se han diseñado para durar, ¿eh? Todo el rollo de los plásticos y tal. O sea que los sistemas de tratamiento convencionales, que en el fondo se basan en procesos naturales, en microorganismos que se comen los compuestos orgánicos y, pues claro, ya los plásticos no se los comen. Y muchas de estas sustancias tampoco. Por lo
cual ahí tenemos problemas. Claro, también has transmitido la frustración de la planta de Sañón de Espí para tratar estas cosas nuevas, ¿no? Pues le meten ozonación, carbón activo, bueno, hacen ahí todo lo que se les ocurre, una parte la ultrafiltráis, le hacéis de todo. Pero es una carrera, digo, yo no quiero correr esa carrera. Bueno, vosotros igual sí, pero yo no quiero correr esa carrera. Yo creo que se puede hacer de otra forma y se puede confiar en los procesos naturales. Y aquí les pongo un trabajo que se hizo hace ya 30 años, casi 30 años, en las zonas de Dox, aguas abajo de un vertedero en Dinamarca, fue esto, Thomas Christensen es danés, mirando las zonas redox que había, son los distintos grados de anaeróbicas, de aguas anaeróbicas, que había aguas abajo de un vertedero, y en el que se mostraba, pues eso, que justo el agua que sale del vertedero, que es ese licor maloliente, súper cargado de compuestos orgánicos y de volátiles y tal, que en fin, da náuseas cuando lo hueles, pues era lo que había justo debajo del vertedero, pero a medida que te alejabas, a 300 metros ya era toda aeróbica. Y lo más importante, claro, había pasado por toda una sucesión de estados redox. Lo más importante es que todos los compuestos que podían analizar, debo decir que, claro, hace 30 años las capacidades analíticas eran menores que las de ahora, ¿eh? Seguramente no, pues en alguno llegarían al microgramo por litro. Ahora ya estamos analizando el nano, bueno, ya llegamos al picogramo por litro. Entonces, supongo que claro, la conclusión de ese artículo es, bueno, se ha degradado todo. Todo lo que podían analizar, ¿eh? Si eso lo analizasen en picogramos por litro, pues seguramente algo les quedaría. Pero el mensaje es que se había eliminado salvajemente solo 300 metros de distancia, menos de un año de tiempo de residencia. El agua subterránea se mueve eso, ¿eh? Un metro por año, un metro por día, como número 300 metros, 300 días, un año. La idea ahí, la historia es, claro, hemos introducido compuestos recalcitrantes, compuestos que no se degradan de manera fácil, que no se eliminan en las depuradoras, que... Pero si yo hago ese agua, la hago pasar por distintas zonas redox, y las zonas redox quiere decir que son distintas comunidades microbianas. Los bichos que hacen la fermentación metangenética son distintos que los que viven de reducir el sulfato o de los que viven en zonas ferromanganeso reductoras. Son distintas comunidades microbianas y, dicho de una forma un poco trivialona, si me permiten, cada una come lo que puede. Y en general lo que he visto, este no es el orden ideal. Les pongo este dato porque para mí fue un trabajo que me inspiró mucho. Pero el orden ideal es casi al revés. Primero aeróbico, que los aeróbicos son los que comen a toda velocidad y se comen lo rápido y lo fácil. Son los que quitan carbono orgánico disuelto a la bestia. Y ya luego cuando llegas a la sulfatorreducción, eso se lo toman con calma. Los tiempos de reacción y digamos el ritmo de vida de las bacterias, de los microorganismos sulfatorreductores, es mucho más lento, y entonces pues todas estas compuestos cíclicos, aromáticos y tal, y aromáticos, claro, yo me acordaba del hexano, yo soy ingeniero de camino, o sea que yo tampoco de esto no sé mucho, pero ahora que estoy con químicos ambientales, pentágonos, rectángulos, los esquemas estos que hacen ahí, hay todo tipo de cosas que no se degradan en condiciones aeróbicas, las sulfatorreductoras sí que los degradan. Y además, las sulfatorreductoras, una cosa que hemos ido aprendiendo en todos estos proyectos, es que todos estos microorganismos viven en biofilms, que además de tener ahí los bichos que se los comen, digamos que muchos de estos compuestos orgánicos son bastante lipófilos, o sea, tienden a particionarse, de forma que la mayor parte, que son un poco hidrófobos, si quieren, tienden a estar más a gusto disueltos o adheridos o absorbidos por la materia orgánica. En resumidas cuentas, que cuando yo miro el balance de dónde está el contaminante, el 99% está ahí pegado en esos biofilms donde se lo están comiendo los bichos. Habría que saber más de lo que yo sé de microorganismos y de ciclos naturales para decir, es que es lo natural. Los bichos ya desarrollan sus, de esto que sabes tú, los EPS, las películas y todas estas cosas, para que se les queden ahí las cosas que ellos saben comer. Yo esto no me atrevo a decirlo, pero no puedo dejar de pensarlo. Digo, mira que es casualidad, ¿no?
Bueno, pues todo eso, estos son los procesos en los que se basa el concepto que defendemos, que es este de recarga artificial con balsas, y además le metemos una capa reactiva muy inocente, tampoco es, dicho así, capa reactiva o barrera reactiva, suena. En lo que le metemos es mucha materia orgánica para fomentar esto que les estoy diciendo, que haya muchas comunidades microbianas que se alojen donde se va a quedar el contaminante y donde va a tener tiempo de degradarse. Y eso es compost, es madera fundamentalmente. Y además esa capa añade un poco de carbono orgánico, con lo cual también generamos que haya condiciones reductoras a lo largo del camino. Y además añadimos arcilla para que se le peguen los compuestos catiónicos y hierro, óxidos de hierro para que se le peguen los aniónicos. Y bueno, eso lo hemos estado probando en distintos sitios. Lo primero que hemos observado es que efectivamente conseguimos a lo largo del camino, ahí les estoy mostrando en azul el agua de infiltración, en rojo las cápsulas de succión en la zona no saturada. Cápsulas de succión son cosas del níquel, para sacarle el agua a la zona no saturada, y lo verde en los pozos. Y lo que se ve es un poco difícil de transmitir aquí, pero lo que se ve, yo creo que tenía aquí una animación. Pues es eso, que el agua inicialmente tiene bastante nitrato y aumenta mucho el carbono orgánico disuelto, eso ya lo queríamos porque queremos llegar a la reducción. Luego reduce el nitrato, o sea, la primera secuencia R2 sacaba el oxígeno, luego sacaba el nitrato, o sea, el primer agente oxidante es el oxígeno. Cuando se acaba el oxígeno, los bichos más eficientes son las nitratos reductoras. Luego, lo siguiente es que se nos acaba el nitrato. Luego, aumenta también el hierro y el manganeso. Es decir, el hierro y el manganeso, cuando están en su estado oxidado, en condiciones aeróbicas, precipitan el óxido de hierro que vemos por ahí. Y el óxido de manganeso, igual nos han fijado, pero si ven pelotitas negras con una textura de chapapote, eso es pirolusita, óxido de manganeso. Esos precipitan en condiciones aeróbicas, pero cuando llegas a anaeróbicas están en disolución. Entonces, nosotros, cuando vemos mucho hierro y manganeso en el agua, dices, estate, hemos tenido ferrorreducción y manganesoreducción. Y yo creo, eso ya me resulta más difícil de probar, pero que incluso tuvimos algo de sulfatorreducción. Y efectivamente, aquí se ve muy mal, voy a pasar de esta imagen, pero el hecho es que sí, que eliminaba, reducíamos muy significativamente la concentración de contaminantes a distancias relativamente cortas del acuífero. Y aquí les estoy poniendo algunas. El otro problema es transmitir estas cosas. Aquí no estoy explicando cuáles, pero cada columna es análisis en distintos puntos, y lo que se va viendo es que el agua de infiltración pues va reduciendo las concentraciones van reduciéndose a lo largo del camino. Aquí están los porcentajes en términos de reducción, y lo que se ve es que cuando le pones capa, la capa reactiva, pues tienes eliminaciones del orden de, bueno, pues depende del contaminante, pues el 80, el 90, el 60%. Esto que hicimos en San Juan de Espí, a raíz de esto dijimos, bueno, pues vamos a hacerlo en forma un poquitín más controlada, y hicimos una planta piloto en Palamos, aprovechando un sitio en el que había trabajado Miquel, y decía, coño, ahí lo podéis hacer, y aprovechamos en la depuradora de Palamos. Entonces ahí lo que hicimos fueron seis tanques, esta es la foto en la que de recarga, que emulaban esta capa reactiva de las balsas de recarga y que alimentaban unos acuíferos artificiales, pues para intentar reproducir un poco la apariencia del sistema este de tratamiento agua-suelo. Y ahí lo que vimos, bueno, pues confirmaron lo mismo, pues eso, que se eliminan. Casi miren solo las gráficas de abajo, que son los porcentajes de eliminación, que se eliminan casi todos los contaminantes, eliminaciones medias del orden del 80, 90, incluso en algunos casos el 100%, que la eliminación es mucho más alta para
cuando se pone la barrera que cuando no se pone, las barras azul y azul oscura y azul un poco menos oscura es los porcentajes de eliminación con la barrera. Sin la barrera también se elimina mucho, pero un poco menos. Y claro, esto es después de 15 días, ¿eh? Y antes les he dicho que estábamos hablando de años. O sea, que el tiempo de residencia que hemos tenido aquí para conseguir estas eliminaciones, aquí ya hemos subido un poco más respecto a lo que les explicaba en San John de Espí, pero estamos hablando de 15 días. El tiempo de residencia en nuestro acuífero es de 15 días. Lo que les contaba antes del danés eran 300, bueno, estimo del orden de 300 días. Alguno de los contaminantes que aparecían en tu lista también los eliminamos, ¿eh? Si lo hubiera sabido, habría buscado los datos de... Pero farmacéuticos aparecen muchísimos, no los eliminamos todos, pero bueno, estamos ahí en torno al 80-90% de eliminación, insisto, en solo 15 días. Los patógenos los reducimos entre 3 y 5 unidades, es decir, de lo que sale, unidades logarítmicas, de lo que sale de la depuradora, del agua regenerada, eliminamos literalmente 99,99%, que es significativo, es muy bueno, pero todavía no es suficiente. Yo quiero pensar que nuevamente son los 15 días. Si le damos más tiempo, conseguiríamos mejor eliminación y estamos trabajando para aumentar todavía esa eliminación más. Y luego otra cosa que también es interesante, y aquí es donde voy a ligar con el mundo de la farmacia, porque hasta ahora dicen que viene aquí un ingeniero de caminos a contarnos. Bueno, pues aquí es donde voy a empezar a ligar con el mundo de la farmacia. Eliminamos también los genes de resistencia antibiótica. Y los genes de resistencia antibiótica es uno de los graves problemas de salud de la Organización Mundial de la Salud, y lo que pasa es que no dicen mucho porque tampoco quieren desanimar el uso de los antibióticos, ¿eh? Los antibióticos, como he dicho antes, contribuyeron a aumentar mucho la esperanza de vida, pero su abuso ahora también nos está empezando a hacer daño a nosotros y a toda la vida en el planeta, ¿eh? Porque el agua esa que no se trata y el rechazo de la ósmosis contiene todos esos genes de resistencia antibiótico que no van a venir a nuestra boca. Están en el rechazo de la ósmosis. Si los tiramos al mar o a un río, esos genes van a ir iguales al río y al ciclo de toda la vida. ¿Quién dice los genes esos? Dice todos los inhibidores endocrinos, cancerígenos, etc. Bueno, pues esos los eliminamos en todo este proceso de este agua que va pasando por distintos estados redox y tal. Claro, ahí las especies que has cargado inicialmente se han muerto. En las depuradoras aumenta la prevalencia de genes de resistencia antibiótica porque como las depuradoras llegan antibióticos, los bichos que trabajan en la depuradora, los que hacen el trabajo de degradación, desarrollan genes de resistencia antibióticos. O sea, la selección natural dice que triunfen más los que resisten a los antibióticos. Bueno, pues en nuestro sistema no. Lo reducimos, pues eso, del orden del 95%. Y decimos que es mejor que la mayoría de los métodos. Nos supera pues la ósmosis, por supuesto, que tampoco es la ósmosis, también bueno, pues las tiene, tampoco elimina el 100%, porque siempre hay irregularidades, hay fisuras, se cuela un poquito de agua, pero en todo caso nos supera la ósmosis y la oxidación fenton. Pero quitando eso, es mejor que todos los demás métodos hacemos. Y además, argumento que el sistema... Una de las singularidades de nuestro sistema, en el sistema que estamos, es que dejamos crecer las plantas. Las plantas nos ayudan. Nos ayudan por sus propias funciones de degradación, por los procesos naturales y porque evitan la colmatación. Y aquí ahora me pongo otra vez el sombrero de ingeniero. Estos sistemas de recarga y sistemas naturales y pues, funcionan muy bien el primer año, pero luego se colmata y ya no hay quien infite. Bueno, pues este lo hemos estado operando durante 4 o 5 años y funciona. Y yo creo que es por las plantas, no estoy muy seguro. El proceso, la verdad, ¿por qué no se nos ha...? Yo había previsto todo un montón de medidas para prevenir la colmatación, pero el sistema funciona y lo atribuyo a las plantas. En fin, en resumir, para concluir, tememos, no tememos. Las tememos a las sequías, pero tenemos sequías y tenderán a ser peores. Yo...
argumento que la mejor forma de revertir esta situación es la recarga artificial, cosa que nos da miedo. La normativa, y aquí también comparto que la normativa muchas veces es ambigua, es complicada. Yo digo, la normativa actual impide recargar agua de lluvia. No cumple. El agua de lluvia no cumple las condiciones que imponen algunas de las normativas que has. Es ilegal, o sea, la lluvia es ilegal. La te sacamos al santo para que no cumpla la ley el agua que nos llueve. O sea, tenemos unas normativas un poquitín absurdas, que con tanta preocupación de cumplirla, de proteger al ser humano, pues prohíbe las cosas naturales. Claro, el agua de lluvia, como tiene un pH de 5,5, no cumple las condiciones de vertido. Y como cuando la mosterea tiene en sólidos en suspensión, no cumple las condiciones de vertido. O sea, viola estos dos criterios, pH y sólidos en suspensión. Bueno, en fin, la recarga artificial no hay que temerla. Se elimina contaminantes, muchos de los cuales no se eliminan con sistemas más costosos, patógenos, genes de resistencia a antibióticos. Es fácil de gestionar y además contribuye a mejorar la salud ambiental. Yo, de todo lo que les he hablado, es cómo mejora la calidad a su paso por el suelo, zona no saturada, y a su paso por el acuífero. No les he hablado de que, además de esto, si nosotros recuperamos los ecosistemas, los servicios ambientales del río y de todo eso, mejorará mucho más. O sea que, y eso me lleva, y claro, lo de que mejore el agua del río y que el río recupere sus funciones y que el agua sea mejor, pues claro, eso es una cosa de ecólogos y rojos, ¿no? Al final también es un problema de salud humana. Y por eso quería acabar con esto. Ahora empieza a estar de moda el término salud global, que es ver la salud humana como parte de la salud de todos. Y ¿quién se ocupa de la salud global? Y yo no es porque esté en la facultad, yo creo que esto alguna vez lo hemos comentado. No hay ninguna profesión que se ocupe, pero yo creo que si de alguien debiera ser responsabilidad por tradición, sería de los farmacéuticos. Así que yo no soy de la facultad de farmacia ni nada, no pongo la bandera que ha puesto Miquel, no tengo autoridad para hacerlo de que hay que recuperar. Pero yo creo, yo les animo a que piensen, responsables de la Real Academia, el concepto este de salud global, que yo creo que enlaza muy bien con la tradición de la figura del farmacéutico. Y con esto acabo. Aquí tenía una cita a Max Planck, de que no, nunca se convence a nadie, pero sí hay que dar la oportunidad que las nuevas generaciones piensen de forma distinta, porque serán las nuevas generaciones lo que cambien. En fin, esto es todo. Muchas gracias. Muchas gracias. La verdad es que han sido tres ponencias pues muy interesantes y además muy complementarias. Nos queda muy poquito tiempo para el debate, pero no vamos a perder la oportunidad de que comentarios tanto de los ponentes como de los asistentes pues se puedan compartir. Bueno, yo para romper un poquito el hielo, me ha llamado la atención de... Perdón, es que ahora me voy al castigo. No, para sí, es que es... Sí. Doncs m'ha cridat una mica l'atenció això que explicaves de que a Israel tenen una mica de prevenció. Si podies explicar una mica això, perquè realment, o sigui, quines dades objectives hi ha per tenir aquest rebuig? De dades objectives no en tenen, tenen una religió que no els hi permet i, per tant, és un tema cultural. Que no ens enganyem, aquí també el tenim, eh? O sigui, tenim un rebuig a l'aigua regenerada per qualsevol ús. I és que estic d'acord amb ells dos que ha de ser un recurs que l'hem de reutilitzar. I probablement la recàrrega d'aqüífer sigui una de les millors solucions.
Jo estic completament d'acord. I enllaç una mica amb un comentari que d'abans, no és que vulguem, o sigui, jo estic molt més d'acord amb el vostre enfoc que amb la realitat que ens toca viure, però és que ens baixa això pel riu. Aleshores, intentem fer-ho de la millor manera i podeu estar tranquils de que l'aigua compleix totalment la garantia sanitària, però és que no ens han donat opció. Jo crec que hauríem d'avançar com a país a replantejar-nos, no?, aquesta reutilització de la manera més sostenible, més raonable, econòmicament. És que, evidentment, o sigui, tot el tractament que nosaltres estem fent a la planta de tractament ens el fa de manera gratuïta l'aqüífer. És que seria el més intel·ligent per part de tothom. Miquel volia fer un comentari. Ah, sí, a mi se m'ha... M'ha quedat una cosa al pap. Fa uns anys l'Aigües de Barcelona ens explicava que s'havia de llaurar el riu. L'opinió del doctor Carrera, sisplau. Sí, bueno, allò de llaurar el riu era una manera que tenia Aigües de Barcelona, força original, per cert. Tenia una foto, però l'ha tret per dir, ui, em sembla que m'ha quedat massa llarga la meva intervenció, però tenia una foto d'un bulldozer amb el Reaper llaurant el riu i tenien la tecnologia molt desenvolupada. S'hauria de llaurar d'aigua amunt, aigua avall, amb una velocitat que fos inferior a la velocitat de l'aigua en el riu, perquè tot el sol en suspensió els aconsegueix el riu. I era perquè llavors Aigües de Barcelona bombeava aigua de l'aqüífer i, de fet, Aigües de Barcelona tenia una tradició. Encara hi ha els pous de Sant Joan d'Espí, que eren pous reversibles. Es feien servir per recàrrega i eren els millors pous de recàrrega, millors que els d'ara, No, però és que aquests eren una cosa... Bueno, com es feien les coses abans, no? Tenien un sistema, com li deien, brutalització, em sembla que era, perquè fins i tot el que feia Aigües de Barcelona llavors, quan llauraven el riu, era quan l'aigua del riu venia molt dolenta, que no s'atrevien, tenien el seu sistema de control de risc, bombaven aigua subterrània. I quan l'aigua del riu venia bona i era més barat tractar-la, tractaven un excés del consum i l'excés aquest el recarregaven a l'aquífer. Doncs fins i tot, o sigui, que l'aigua que recarregaven a l'aquífer era aigua potable. Doncs tot recarregant aigua potable, els pous es colmataven. Ja arribava un moment que ja no es podia infiltrar més. I llavors havien desenvolupat tot un mètode, jo em trec el barret amb aquests enginyers, un sistema molt original per netejar-los i, en fi, era tota una tecnologia... Molt i molt interessant. No, jo volia afegir un parell de coses. El tema d'Israel i dels àrabs, o sigui, els musulmans, és que només poden beure aigua de pluja. Cosa que és molt complicada. Una de les avantatges de... Vosaltres no poseu l'aigua regenerada, tot i que possiblement sigui millor que la que ve del riu, no la poseu perquè la voleu, i ho entenc, ho comparteixo més, o sigui, no és una crítica, que soni natural, és aigua que pres del riu. I la veritat és que amb lo de la recàrrega també és una mica el mateix, o sigui, el recarregar aigua a l'aquífer també és una manera de renaturalitzar l'aigua, torna a ser natural. Si ens trobéssim amb un jueu ortodox, diria, no, això no val. No, però jo crec que només els ortodoxos. Volia afegir una altra cosa respecte a la qualitat del Llobregat i citant a Vilaró, que també l'has citat tu. Vilaró era un enginyer de camins, no sé si el coneixen, va ser durant molts anys, en els primers governs de la Generalitat de Catalunya, era el director general d'Aigües. I va ser durant, jo no sé, 15 o 20 anys el director general d'Aigües. I era un home amb una visió extraordinària. Va establir la llei d'aigües de Catalunya, on
s'imponia el cànon de l'aigua, de los 2 euros que paguem a Barcelona, 1 euro és per nosaltres i un altre euro és per a l'ACA, més o menys. És significant. Això ho va impulsar el Vilaró i ara ho fa tothom. O sigui, és de les coses aquestes que al començament tothom hi va dir tu estàs boig, hi va haver les guerres de l'aigua, va ser tota una història, però era una mesura molt sàvia i... Però una cosa que deia aquest Vilaró, que estava, llavors la qualitat del riu Llobregat era molt pitjor que la d'ara encara. I deia, és que és desesperant, perquè totes les fàbriques que hi ha al riu agafen una aigua que està contaminada, han de posar una depuradora horrorosa per poder fer servir aquesta aigua i la tiren contaminada al riu. Ostres, que posin la depuradora a la sortida i si tothom ho fa, el riu tindrà molta millor qualitat. Clar, bueno, i a poc a poc, entre el Vilaró i el fiscal, com es deia el fiscal aquest de Medi Ambient? Bueno, la cosa ha anat... Això mateix, sí, aquest. La cosa, bueno, ha anat millorant, però jo crec que encara ho podem fer millor. És a dir, si totes les... Clar, en això de netejar s'ha de netejar d'aigües amunt a aigües amunt. O sigui, si les depuradores d'aigües amunt comencessin a fer això de la recàrrega i millorés la qualitat, doncs la següent estació potabilitzadora ja, home, encara s'ha de potabilitzar i s'han de fer moltes coses, però ja no seria tan complexa. I si això ho féssim tots, milloraria la qualitat del riu i seria també més barat el tractament. Has de dir que tenir un cicle hidrològic sa costa diners. O sigui, això no... Res és gratuït. La recàrrega també costa una mica i llavors les empreses que es dediquin a fer això, si algun dia es fa, doncs cobraran, no sé, 5-10 cèntims per metro cúbic per fer això o... Sí, que no és gratis. Perdó. No. Sí, aquí tenim la doctora Alexandre. Què anava a dir? Això de que els gens de resistència als antibiòtics vagin sueltos por ahí, o la meva genètica està molt freda, o hauries d'explicar-ho d'altra manera, perquè els gens de resistència als antibiòtics no poden anar per el món polar així. I llavors diuen, és que tenim gens de resistència als antibiòtics. Tenim els problemes amb la gent de resistència als antibiòtics, amb el tema de l'alimentació i amb moltes coses, i ara, a més, hi ha el PRAM aquí, que la Generalitat vol fer no sé quantes coses. Si els metges sapiguessin una mica més de tractar en els pacients i els hi fessin antibiògrafs, seria molt millor, no? Però, bueno, fora d'aquest petit detall, jo, que hagis dit això, em va cridar molt l'atenció. Res més. Ja sé que vaig de pressa. La doctora Calvo. Bueno, primer que res, feliciteu-vos. Realment penso que ha estat molt engrescador i a més parlar de l'aigua, que és parlar de la font de vida més important, no? Jo crec que això és lo fonamental. Bé, no és que no estigui d'acord amb el que acabes de dir, però els gens formen part dels... O sigui, poden ser plasmídics i, per tant, si són plasmídics... O sigui, no els gens. La resistència als antibiòtics pot estar en plàsmids. Si els trenca el microorganisme, el plàsmid quedarà en la suspensió i aquest pot passar doncs, gens de resistència tranquil·lament. Vull dir que d'alguna manera no és una cosa que no... Això per una banda. I per altra banda, m'ha agradat molt sentir a parlar de... Bueno, els que em coneixen ho saben, que és una de les meves grans obsessions, la salut global. Per tant, penso que realment agraeixo molt que hagis tret aquest concepte perquè bueno, és una de les coses que constantment estic comentant com a salut global, com una sola salut, com li vulguem dir-li, però que realment això és el que implica i que realment l'aigua és una... O sigui, quan parlem de salut o d'una sola salut, parlem d'animals, parlem de persones, parlem de plantes i el seu entorn. I que millor que l'aigua, no?, per considerar-la dintre d'aquest entorn. O sigui que millorar la qualitat de l'aigua, evidentment, aconsegueix tenir una millor salut i una salut globalitzada. No? Per tant, enhorabona, m'ha agradat moltíssim. Moltes gràcies. Una última. Només excusar-me per no haver-vos felicitat. Felicitats perquè estava tan entusiasmada amb el que anava dient. M'hi he afegit sense felicitar-vos. Moltes gràcies. Jo tinc una pregunta per la Marta, que l'hem oblidat. Sí, els meus temps de joventut ens parlaven del build up dels contaminants. Quan tu comences a donar voltes, vol dir que cada volta augmenta la concentració. Ah, sí? Si li doneu 15 voltes, què passa? Sí, completament. Mira, de fet, quan vam començar a avaluar els riscos de la regenerada, el primer que ens vam plantejar va ser això. Ostres, si és l'aigua que consumim i la tornem, el que passa
I, de fet, el nostre traçador era o és la conductivitat, no? Perquè al final és el paràmetre que més ens hagués alertat d'entrada. Dit això, la realitat no ha estat aquesta. Per què? Perquè ben bé la meitat de l'aigua l'osmotitzem. I, per tant, el tractament convencional també té eliminació, en aquest cas no de conductivitat, que de per si és el paràmetre conservatiu i per això vam identificar-lo, però la resta de paràmetres, en qualsevol cas, s'eliminaran igual o menys. I no hem observat un increment en quant a la conductivitat de les aigües regenerades. De moment, el que sí que hem observat és un augment de conductivitat a l'aigua de l'aqüífer, perquè si l'aigua del riu, la qual actualment recarrega part d'aquest aqüífer, baixa amb més conductivitat, també degut a que menys recurs, tot més concentrat, ja ho notem, estem començant, no només per intrusió salina, que podria ser els pous de Cornellà, etc., però ho estem començant a detectar en pous que estan més allunyats de la zona del delta. I, per tant, és que si el riu baixa amb més conductivitat, és que al final t'ho acabes trobant a l'aqüífer. Si és que tot està connectat, això, això està clar. Segur que ens queda un repte esplantejat i és un tema absolutament viu, però moltes gràcies a tots els ponents per les magnífiques presentacions, pel debat i també per la seva presentació.